aquest vídeo tutorial veurem com podem instal·lar una extensió en el Mozilla Firefox per poder descarregar vídeos del YouTube o de qualsevol altra plataforma que tingui vídeos penjats en una web. El primer que farem és anar a l'apartat de les extensions, vindrem aquí, que el tenim aquí. Si no el tinguéssim aquí, el tindríem per aquí, a la pestanyeta aquesta. I llavors aquí podem anar a buscar extensions. Si busquem directament, o si anem a aquesta web d'aquí, aquesta és la web d'extensions del Firefox, del navegador, llavors podem buscar. La que busquem concretament es diu Video Download, ja em surt aquí la primera, Helper, és aquesta d'aquí. Vinc aquí i em demanarà diverses opcions, entre elles, aquí m'explica una miqueta de què va, sempre que vulgueu instal·lar alguna aplicació mireu les puntuacions, que tinguin bona puntuació, que no tinguin forma DC, perquè llavors vol dir que potser moltes de les valoracions de 5 punts són faltes. Si molta gent diu que és dolenta i molta gent diu que és bona, segurament és que una de les dues coses és falsa. Llavors, afegim el Firefox. Ara em diu que aquesta extensió tindrà permisos per fer totes aquestes coses, fer notificacions, etc. I fem añadir. Llavors, ara em demana si vull permetre que també s'executi en les finestres privades, finestres ocultes, li puc dir que sí, i acceptar. Perfecte, ja la tenim, veu? Congratulations, ja està instal·lada. On la tenim, aquesta aplicació? Aquesta aplicació la tenim aquí, en extensions. Des d'aquí podem veure, gestionar totes les extensions que tinguem i des d'aquí podem configurar aquesta en concret. Per exemple, una cosa que és bastant útil, si és una cosa que hem de fer servir bastant, és fixar-la a la barra de tasques. Llavors, què passa? Que veieu? Llavors em sortirà aquí. Ara fixeu-vos que això ja funciona. Diu, no s'encuentren arxivos multimèdia en esta pestanya, perquè aquí no hi ha cap vídeo. Llavors, una vegada ja vagi a buscar, per exemple, algun vídeo, a buscar algun vídeo del YouTube. I buscarem algun que sigui una mica curt. Mireu, per exemple, buscarem els tutorials del Joan Padrós, que són aquests que de vegades us poso, que estan molt bé. Busquem el Joan Padrós, per exemple, aquest vídeo. Ús dels formats o edició d'imatges amb el GIMP. Doncs vinga, que dura 4 minuts. Anem al vídeo. Fixeu-vos que... Fixeu-vos que aquí ja se m'ha posat això en color. Què vol dir? Que ha detectat que hi ha vídeos. Això es pinta de colorets quan detecta que hi ha algun vídeo. En pica estem reproduint el vídeo o el podem posar en pausa, no passa res. Nosaltres podem venir aquí i em diu quins vídeos ha detectat. Llavors ara em dona opcions de descàrrega. Doncs si vull descarregar-ho en format web, si vull descarregar-ho en format MKV, aquestes serien algunes opcions que em dona, i si no, sempre puc venir aquí al costat i dir-li que vull descarregar i convertir en algun altre format, llavors jo puc triar quin format vull. El format MKV és un format de vídeo molt correcte i si no, doncs podeu clicar aquí i triar alguns dels que hi ha per aquí. Doncs MPG, AVI, MP3, si volguéssim només l'àudio, MP4, MPG2, format d'iPhone, format de Windows Media Player, que és el de l'ordinador. En principi, qualsevol d'aquests us hauria d'anar bé. De vegades alguns programes d'edició d'imatge hi ha alguns formats que no els acaba de detectar massa bé. Però, si no, doncs torneu a descarregar. Jo ara triaré la configuració de sortida, per exemple, triarem aquest, el Windows Media Player, i farem guardar. També podríem fer guardar como. Si faig guardar o guardar como, la diferència és que aquí em demana. Diu, esta operació requiere la aplicació auxiliar per a ser completada. Llavors, això m'està demanant que instal·li una petita aplicació extra que llavors
em permetrà fer altres coses. També l'haurem d'instal·lar. Anem a instal·lar. Llavors, aquí ja em diu que faci, aquesta pàgina d'aquí és del Download Helper, la descarreguem, ja s'està descarregant i una vegada descarregada, veieu que és un exe, cliquem i l'instal·lem, se'ns instal·larà. Ara se'ns començarà a executar. Diu, ¿desea permitir que la aplicación haga cambios en el equipo? Clar, estem fent una instal·lació, li diem que sí. L'idioma només podem triar entre aquests, triarem espanyol i acceptar. Acceptem l'acord, siguiente, acceptem això, siguiente, instal·lem, siguiente, i ja està. Llavors, què passa? Tornem-hi. Tornem una altra vegada allà on estàvem. Ja puc tancar aquesta pestanya, tornem una altra vegada allà on estàvem. Això només us passarà la primera vegada. Si jo vull venir aquí, perdó, això són les preferències, aquí, dir, no, és que jo no vull aquest format, jo vull un altre format diferent. Jo vull descargar i convertir en otro formato. Doncs trio el format que em convingui, AVI o el que sigui. O MP4, o iPod, o MPG, el que en sigui. Faig guardar como, i ara aquí em demana, ell em crea per defecte una carpeta que es diu, dins del teu usuari de l'ordinador, dwhelper, em demana si la vull crear, li podeu dir que sí, llavors ens crearà aquesta carpeta, i si jo vull triar alguna carpeta concreta per guardar-ho, simplement vinc aquí, i llavors puc anar desplegant i buscant la carpeta. Si jo vaig, per exemple, a la C, doncs em sortiran aquí tots els directoris de la meva carpeta. Doncs, per exemple, puc venir aquí a documents o puc venir a, jo què sé, a qualsevol, als usuaris, i dins dels usuaris a la Mamen, i dins de la Mamen. Si cliqueu dues vegades i no hi ha res, us passa això que m'ha passat a mi, que es tanqui. Entrem als usuaris, a la Mamen, i llavors aquí tenim la carpeta de descàrregues, la carpeta de l'escriptori, els documents, qualsevol cosa. I la del Download Helper, que se'ns ha creat aquí. Podem guardar-ho allà on ens convingui. Jo ara triaré la normal, que és la que m'ha creat ell, i faig guardar. Això ara comença a descarregar, veieu que hi ha aquí l'1. Llavors, quan acabi de descarregar, aquí podeu veure en el blau és el que s'està descarregant, acciones en marxa. Si cliqueu veureu l'estona que us queda. Fa com dos processos, primer descarrega i després fa una altra cosa. Per tant, aquests 2 minuts seran 2 minuts i pico dues vegades. I res. Ara anem a veure com queda quan s'acaba. Una vegada acabat de descarregar, el que us deia, llavors comença a processar. I llavors tarda uns altres 2-3 minuts, depèn del vídeo, això depèn del format que trieu, depèn del vídeo que trieu i tot això. Per tant, ens tornem a esperar 2 minutets més i veurem què surt quan s'acaba de descarregar. Ja està acabant el procés, podem clicar aquí i clicar aquí per veure quan queden uns 30 segons. Llavors, quan nosaltres acabem, nosaltres podem anar fent el que vulguem, mentrestant, podem tancar això, podem anar remenant, podem venir a no sé on, podem obrir el correu, podem anar a qualsevol altra pàgina web, i quan això acabi, automàticament m'obrirà una pestanya en la qual em dirà que la meva descàrrega ja ha acabat i podrem anar a buscar la carpeta on tenim la descàrrega feta. Esperem, que deu estar a puntet d'acabar. Mentrestant, si voleu, mireu aquí, tenim les extensions, aquí tenim les extensions que tenim habilitades. En qualsevol moment podem deshabilitar-la o podem eliminar-la o podem fer alguna altra opció. Per tant, aquesta extensió d'aquí, nosaltres podem remenar-la des de l'apartat d'extensions, d'aquest apartat d'aquí. Clicant aquí i llavors aquí les extensions que tenim instal·lades. Aquestes són extensions recomanades, que et recomana el Firefox, no vol dir que estiguin instal·lades. Veieu? Ara ens ha obert una pestanya automàticament que diu Archivo generado.
El archivo, ¿vale? Se ha generado, té una marca d'aigua a la cantonada, ¿vale? Això és un codi QR, ¿vale? Esto se debe a que la característica de la conversión no ha sido registrada, ¿vale? Això és perquè digui llicència, ¿vale? I ja està, ¿vale? Llavors, ara podem anar a la nostra carpeta, allà on ens ha dit que ens ho havia guardat, sí? Que és l'usuari, ¿vale? I aquí tenim una carpeta que es diu Download Helper, ¿vale? Doncs en aquesta carpeta tenim el nostre vídeo que podem veure, sí? Demanem quin fitxer el vull obrir, doncs podem veure el vídeo en qüestió, ¿vale? Aquesta extensió que he triat justament no es pot veure, ¿vale? Això ens pot passar, doncs triem una altra extensió i ja està, ¿vale? Ara no l'obtindrem, ¿vale? Però seria... En aquest videotutorial s'escolta, realitzar una activitat en la... S'escolta perquè el format d'àudio és MP3, però no es veu perquè el format d'imatge no seria correcte. Llavors això seria tan fàcil com anar a la web i descarregar-se un altre format diferent i ja estaria, fins que en trobem un que ens vagi bé.